Pluja, art i música experimental. L'Espai per les Arts i les Lletres, l'estació és allà, ha acollit a Christos Barbas i el Sambat Trio. Música clàssica indostaní que, com els mateixos artistes diuen, et transporta a través de viatges per paisatges musicals, rics de melodies i ritmes. En Christos Barbas, compositor recentment instal·lat a Cardedeu, ha aconseguit amb aquesta unió amb el trio italià una proposta artística amb una doble recerca entre el clàssic i el contemporani. Gino i Virginia estan estudiant el canto, el estilo de canto que se llama Drupad, que es un muy antiguo estilo de cantar que contiene así toda, digamos, la sabiduría de la música clásica india. Envoltats de quadres i escultures, el concert ha trobat l'escenari ideal per a aquesta proposta musical. I és que Sambat és un terme que deriva del sànscrit i vol dir diàleg, acord. Tal com defensa l'artista, existeix un gran acord entre l'art i la vida, i el fet de compartir aquestes passions dona un to especial a les seves creacions sonores. Cada uno del público también, cuando está paseando por aquí viendo cosas, también crea una percepción propia, ¿no? Sí, obviamente la música, como está creada muchas veces en un entorno diferente, o sea ciudad, o sea natural, lo que sea, lleva, yo creo que lleva en su DNA, digamos, unos... una formació que està més allà de sonido, no? Orient i Occident, música antiga i sons contemporanis, es troben en una formació que combina la tradició amb l'actualitat. Una proposta artística que convida a tancar els ulls i a deixar-se arrossegar en un viatge a través de la imaginació.